La plataforma No a la Matselva ha anunciat que en els pròxims mesos estrenaran un documental dels 25 anys d'oposició a la Matselva. Es tracta d'una peça audiovisual creada per dos joves cineastes de la comarca i que formen part de la plataforma. Mira, el dia 5 de maig estrenarem, si no passa res, el documental que d'alguna manera serveix, no sé si de resum, però sí de commemoració de la feina que s'està fent, perquè això encara no ha acabat encara, al llarg d'aquests 25 anys. És un documental que està realitzat per la Neus Pagès i l'Adrià Expòsit i que ens mostrarà tot allò que ha anat passant durant aquests 25 anys. No és un documental que sigui una concatenació de fets, sinó que és un documental en el que sobretot volem parlar del com, perquè creiem que el com és molt important en aquesta plataforma. En el documental hi veureu persones, en el documental hi veureu inquietuds, en el documental hi veureu resposta, hi veureu alternatives, hi veureu molta feina feta, hi veureu com la plataforma se'n va al Congrés dels Diputats, com la plataforma parla en el Parlament de Catalunya, com la plataforma apareix en els mitjans, com interlocuta amb la política, sense fer política. Tot això és en el documental. No a l'Abat és un moviment, és una plataforma. És un moviment que en el seu moment va començar per oposar-se al projecte d'instal·lació d'una línia de molt alta tensió aquí a la Selva i després ha anat progressant. Sobretot, jo la definiria no tant com un moviment d'oposició com un moviment o una plataforma d'alternativa. És a dir, aquesta és la gran diferència de No a la Matselva. Que nosaltres no volem ser un moviment senzillament que es dediqui a dir que no, sinó que es dediqui a dir que no, per què no i com es podria fer d'una manera diferent. S'hi ha sumat històricament, però no només en el moviment en si, sinó en el suport. Nosaltres sempre diem que és un moviment transversal, que afecta a tothom. Amb alguns els afectarà d'una forma directíssima, perquè poden trobar-se que dintre de casa tinguin una torre de 70 metres d'alçada, i això no és una cosa petita, 70 metres són molts, és més llarg que un camp de futbol, posat dret. D'altres perquè han considerat que el territori és molt important, d'altres perquè creuen que la gent ho és tot en un territori com aquest, o d'altres que creuen que tot plegat requereix d'oposar-s'hi fermament i mirar que això no succeeixi, perquè seria trinxar el que ens envolta. I això no és només la terra, és també la vida. D'altra banda, també s'està preparant una exposició gràfica retrospectiva, anomenada Voler fins a poder. L'exposició comptarà amb fotografies i elements d'aquests anys amb imatges dels moments i dels protagonistes principals, especialment de les persones que voluntàriament i anònimament han estat les veritables protagonistes de la mobilització. La mostra es podrà veure del 4 al 20 de novembre a la Casa de la Paraula de Santa Coloma de Farners i emmarcada en el conjunt d'actes estarà com un dels reclams de la 40a Festa de la Ratafia de Santa Coloma de Farners.